Hola, avui us vull ensenyar el Laboratori de Conservació i Restauració de la Seu de Girona, del Museu d'Arqueologia de Catalunya, un laboratori destinat a la conservació i restauració de material arqueològic i que tradicionalment ha estat en mans de dones, com és la meva antecessora, la Mercè Ferrer, i que actualment coordino i bé, executo jo també les intervencions de conservació i restauració. El meu dia a dia transcorre en aquest laboratori que veieu, des d'on s'efectuen totes les tasques relacionades amb la conservació del material arqueològic que custodiem en el museu. És a dir, tractem material que guardem a les sales de reserva del museu, que s'exposen a les sales expositives, i també el material que ingressa de nou de les noves excavacions que hi ha en curs o als jaciments de la comarca. La meva activitat com a tècnica en conservació i restauració consisteix, primer en tot, en efectuar l'estudi preliminar que em permetrà determinar què li passa en aquell objecte. Em permetrà diagnosticar quins mecanismes d'alteració l'afecten i quin és l'abast del deteriorament. Aquest examen previ, inicialment l'efectuem de visu, és a dir, a ull nu, a vegades amb l'ajuda de la lupa binocular. D'altres vegades cal recórrer a tecnologia més concreta, més específica, tècniques d'estudi com poden ser les radiografies, les tomografies axials computaritzades, i a vegades fem tècniques d'anàlisi com la difracció de raigs X o la microscopia electrònica de rastreig que ens permeten conèixer amb major profunditat què tenim entre mans. Aquests estudis preliminars em permetran proposar una intervenció de conservació i de restauració en consonància amb els resultats que obtenim. De fet, tots els materials que treballem aquí en el Laboratori de Conservació i Restauració els treballem com si fossin materials de la mateixa rellevància, de la mateixa importància, tant és que sigui una gran peça o sigui un material de la vida quotidiana, perquè entenem que tots ells tenen molta importància, tots ells són un document, un bocí de la nostra història i que, per tant, cal preservar-lo.